Bona nit, senyor alcalde, regidora, regidor, consellera comarcal. La veritat és que com a regidora de l'àrea de benestar social i també en nom de la regidora Dolors Cerdà, que porta l'àrea de relacions amb la ciutadania, molt bé, ja tot el programa de treball del Pla d'Igualtat, de les associacions de dones i de tot aquest treball del CIAC, d'atenció a les dones de la ciutat. Us volem donar la benvinguda amb aquest acte, com deia, tot i que pot semblar senzill, és un acte important perquè avui, a nivell mundial, a nivell internacional, doncs el que es fa és posar en valor la lluita de la nostra societat per eliminar la violència de gènere, per eliminar la violència envers les dones. Aquesta és una batalla que fa anys que la tenim, però que malauradament l'hem de continuar tenint perquè any rere any anem veient que hi ha persones que són víctimes d'aquesta violència i que, a més, arriba fins a l'extrem de la mort. A la nostra societat anem veient notícies al diari i, malauradament, a vegades molt a prop. A la mateixa nostra ciutat, a la nostra comarca, en els darrers anys hem tingut víctimes extremes, arribant al punt de la mort, de persones que teníem al costat, veïnes nostres, amigues nostres, que en silenci moltes vegades pateixen aquesta situació. Aquesta no és una situació que sigui de l'àmbit particular de les persones, sinó que és una situació que hem d'abordar a nivell social. I per això és important que avui estiguem aquí. I estem aquí una representació, no estem només les persones que estem aquí, com podríem comptar, i som una cinquantena, sinó que estem aquí... sinó que estem aquí en representació dels càrrecs electes, que us saludava només començar, però també dels joves i els infants que són càrrecs electes dels consells de la ciutat, del Consell de Joves i del Consell d'Infants, que després ens farà la lectura del manifest, però també de tots aquests professionals que dia a dia treballen en cada un dels serveis que hem organitzat com a societat per atendre aquestes persones que són víctimes de violència, tant des de l'Ajuntament, del CIAT, de l'Oficina d'Atenció a la Víctima, també des del Consell Comarcal, els professionals que treballeu dia a dia i que us hem d'agrair la feina que feu, perquè realment és en aquest contacte personal i professionalment molt preparat i correcte que com a societat podem donar resposta a aquesta situació. També hi ha les associacions de dones, que amb la seva feina d'aglutinar tots aquells interessos de les dones de la nostra ciutat heu fet possible que en els darrers anys s'hagi avançat molt. Les institucions ens hem posat al capdavant, Lídia Vargas, com a representant de la Generalitat de Catalunya, que és qui té la competència en aquest àmbit, però també des de l'àmbit local. Tenim l'alcalde, estem els regidors, que s'organitzen tota una sèrie de serveis al voltant dels anys 90, es van establint aquests serveis i després cap al 2000 ja es veu la necessitat que no siguin serveis que els professionals treballeu individualment i en el vostre despatxet, sinó que es veu la importància que tot això estigui coordinat. Llavors és a partir d'aquí que es van fent els protocols i finalment ara s'ha pogut signar aquest protocol comarcal d'actuació davant de les situacions de violència. Això és molt important, perquè us deia, no és l'àmbit individual, no és el problema d'una casa, és el problema de tota una societat. La violència, en realitat, és un fet humà, però és un fet en el que hem de posar barreres i hem de posar front. Perquè realment, en tots els àmbits, en l'àmbit de les guerres, en l'àmbit del terrorisme, que a més ara el tenim com de forma molt punyent present en les nostres vides. Però també veiem que aquesta violència en l'àmbit de les relacions personals és tremenda, perquè va calant. Va calant, va calant, i sense veure's massa, silenciosament, va fent víctimes un any rere un altre. I el que acabem veient també, i per això els serveis s'han adaptat molt en aquesta situació, és que la major part de les víctimes són dones. Hem de lluitar contra qualsevol violència, però el que acabem veient és que són dones. En aquest moment, perquè us feu una idea, en els serveis de la ciutat estem atenent 500 dones.
en els serveis especialitzats, 500. Unes 40 són dones que han vingut aquest últim any, el 2015. I no és una cosa que estigui mestició, sinó que és una cosa que es va donar. Aquestes són persones, són dones, que han estat o estan sent en aquest moment víctimes de violència. O sigui que això és una realitat que tenim aquí, no parlem de coses llunyanes, parlem d'una realitat que tenim aquí, i parlem d'una realitat silenciosa i que va minant lentament. I el que és importantíssim és que aquestes dones sàpiguen que no estan soles, que ens tenen a tots plegats al seu costat, que tenen els serveis especialitzats per poder anar, i que no és un problema d'elles, sinó que és un problema que socialment hem de resoldre. Però, a més, acabem veient en aquests últims anys que això no és una qüestió que de cop i volta una persona es torna violenta i fa un acte que és puntual. La violència que té a veure amb les relacions personals es va com creant, es va instaurant mica en mica. I això per què és molt important? Perquè si volem fer prevenció, no hem d'anar només en aquell a baixar el risc d'una persona que ja sabem que l'han amenaçat o que l'han pagat una vegada, això ho hem de fer, sinó que hem d'anar a l'inici. I a l'inici d'una mala relació que pot acabar amb una relació de violència està en la joventut i l'adolescència. Per això és tan important la feina. Parlava ella
igual que molts de vosaltres. I pensava que potser seria hora que acabéssim aquests actes perquè no hi hagués cap dona que venís. A mi el que més em frapa és el silenci. El silenci que molta gent ho fan. I veureu per què ho vaig dir això. Perquè el silenci és la part més perillosa d'aquesta situació de violència. És a dir, aquella persona que no denuncia o l'altra que prefereix patir-ho sense parlar o sense denunciar. I això crec que colpeix molt. Es referia també al seu Parlament al tema dels joves. Crec que les persones que han aquí són més grans, alguns són més grans que els joves. Els temps han canviat, però la pregunta és, han canviat cap a bé en aquest tema? O és que hi ha un silenci que hem de destapar? L'altre dia vaig anar a una conferència al Centre de Lectura i mentre estaven allà a l'espai del president, el conferenciant, parlant, me vaig detindre una mica amb dues noies que hi havia allí a fora estudiant, jo els deia que les havia portat, doncs també estudiant allà, i estaven mirant un llibre. I dic, què està fent? Diu, estem fent un anàlisi d'aquest llibre. Diu, no ho acabem d'entendre massa, me deia un llibre. Jo vaig agafar, vaig mirar la boca portada, vaig mirar per dins i vaig intentar explicar-los de què anava el llibre. No sabien ben bé interpretar el que estava dient aquell llibre. I quan els vaig fer les reflexions, els vaig parlar d'això, que estem parlant i estem denunciant avui, de la violència, del sentir-se atrapat, atrapada, amb una relació sentimental o de sentir-se atrapada en qualsevol relació. El llibre es deia Trencar la teranyina i venia d'això. Els explicava que hi ha un moment en què la teranyina s'ha de trencar i però si no, hi ha una sensació, una situació d'embolcament, embolcallament que fa que a poc sigui més difícil sortir-ne. I aquest és el silenci i aquesta la denúncia. Ho van entendre i em van donar les gràcies perquè no havien captat al primer moment el que volia dir aquell títol Trencar la teranyina. I es feia una teranyina, un cos d'una noia i una mà cap a l'altre. I aquest és el repte que tenim. El repte és que aquests actes s'acabin d'una vegada perquè mai més hi hagi patiments, però sobretot el patiment del silenci. Agraeixo que vostès hagin vingut avui aquí en aquest acte institucional que el fem aquí, en el Casal de la Dona, per denunciar i recordar també l'existència per les víctimes i recordar també que aquelles persones que pateixen, dir-los que estem al seu costat. 500 persones són moltes. Una és massa. I en aquesta línia el nostre compromís ha de ser el de tots treballar amb el màxim esforç possible des de la SIAC, des de l'Oficina d'Atenció a la Víctima, des de la Guàrdia Urbana que actua, etcètera, etcètera. Se fan des de les escoles, i el de la Seulada també m'ho recordava avui, actuacions en aquest sentit. Però no hem de fer més, perquè no és suficient. Jo crec que, per exemple, les noves tecnologies ens ajuden, però també ens aporten algunes coses no bones. I aquí és on hem d'incidir a l'escola especialment. Bé, són reflexions que faig de volta. No he llegit res perquè no he llegit mai res que em posen, però sí que m'agrada reflexionar i vaig mirar una mica per agafar. Però aquesta és la el missatge. Fem prou? Segurament que sí. Però ens bombardeixen tant que hem de ser capaços de frenar.
tant des de l'ensenyament, des dels regidors, tots i cadascun, qual vull agrair molt la presència de tots els regidors i regidores, Esquerra Republicana, en particular, la consellera comarcal, que també avui ens ha vingut a acompanyar, la presidenta de la coordinadora de l'Institut Català de la Dona, la regidora de les Relacions Socials, l'ensenyament, per dir-los que acabem amb el silenci. I l'aplaudiment que fem ara, se suposa que hem de fer, no me'l facin a mi, sinó fer-ho per trencar aquell silenci en homenatge a totes les persones que estan patint. Gràcies. Que és un vídeo que corre per la xarxa, no sé si l'heu vist, si no, doncs entreu
I realment aquest vídeo què vol dir? Doncs hi vol dir que hi som. Que hi som. I tots els serveis estan treballant en xarxa perquè la dona no se senti sola. Per tant, amb aquests vídeos gravats hi veureu que tant hi surt doncs, alcaldes, com regidors, com treballadors socials, com Mossos, com Guàrdia Urbana, com advocats, com psicòlegs, tots estem treballant, fent pinya, fent xarxa, perquè aquestes dones no se sentin soles i que sàpiguen qui som. Que sí que es pensem que ho sabem, que ho saben, però realment a vegades no tenim prou la informació, per tant, hem de posar-hi les coses més fàcils. Jo ja, per anar acabant, dir-vos que aquest any no hi ha hagut cap víctima mortal a la demarcació de Tarragona, a tot Catalunya n'hi ha 2 o 6. Algú pot pensar que baixar, perquè l'any passat n'hi van haver 14, però mentre n'hi hagi una, com deia l'alcalde, ja són moltes morts. Per tant, que no hi hagi hagut víctima aquí a la nostra demarcació no vol dir que no hi hagi una desapareixi ni violència, perquè n'hi ha i moltes, vull dir, els nostres serveis de tota la demarcació han estat ateses 692 dones per violència, específicament per violència. També feia un incís que una dada que avui s'ha donat, que quan ho explicava l'alcalde, tot el tema del jovent, dels joves, que és molt important, felicitar-vos per la iniciativa que vau encetar l'any passat els referents als centres educatius, per tant, més gent que tenim treballant, que és molt bona i que el cap a planar i que realment són coses molt maques i se'ls ha d'agrair i que tot amb el que estem fent i amb el que estem treballant la violència masclista i la jovent ha augmentat el doble de l'any passat. Per tant, això ens dona molt que pensar. Les xarxes socials són molt bones, però realment fan molt de mal. Fan molt de mal i anem en compte i hem d'ensenyar als nostres joves com les han d'utilitzar, què s'ha d'escoltar, què no s'ha d'escoltar i hem d'aprendre a trencar aquesta tranyina que, com ha dit, comença a l'alcalde i trencar el silenci. I això no és fàcil, però ho hem de saber i hem de conèixer aquestes dones, a dir prou, i som aquí per ajudar-la. Res més, moltíssimes gràcies. Les conseqüències, els perquès i les complicitats a nivell individual i social.